llibre és la història de dos germans bessons, en Carles i la Mireia, que aparentment ho tenen tot. Una parella que els estima, una bona feina, amics, uns pisos fantàstics. La seva vida està plena de glamour, de sopars, de sortides al teatre, de roba cara, però només ho sembla, perquè un estiu que passen junts a Barcelona, amb la seva mare, un mulato imponent, una cambrera una mica peculiar i molts altres personatges, es farà adonar que no tot és tan senzill i que potser només són falses aparences. Em sembla que el llibre és una novel·la divertida, plena de situacions còmiques i embolics, que del que parla és de la felicitat, de com de fràgil i enganyosa és i de tot el que estem disposats a fer per aconseguir-la.